Mentrestant, aquesta festa major de blancs i blaus continua en aquest divendres festiu a la ciutat de Granollers amb tot el cap de setmana per davant. Tornem en directe al centre de la ciutat. Ara connectem amb la Gemma Permanyer, que és al Parc Torres Villar. Gemma. Exacte, Dani, som al Parc Torres Villar, on aquest matí s'hi feia la rosada. Ara mateix hi ha un espectacle de teatre de carrer. És un espectacle que es titula A la fresca i el protagonitza una companyia que ara mateix és aquí darrere, es diu Companyia Confeti. Han començat l'espectacle amb aquesta cadira gegant entremig del públic i veieu que és un espectacle doncs, teatrat, d'aquests que gairebé no parlen, és tot amb símbols, amb sons, i el públic el formen persones d'edats molt diverses. Hi ha molts nens i nenes, però també hi ha persones més grans. Ara el que intentarem fer és acostar-nos a alguna família que estigui aquí seguint l'espectacle. Veiem aquí una mare i una filla que estan molt concentrades. Hola, hola. Estem en directe a BOTV. Com és que heu vingut a veure aquest espectacle? Esteu seguint la festa major? Sí, una mica. Per tema de feina no el que voldria, però bueno. Tot està semblant. Molt bé, tot molt bé. Cada any, i després de 2 anys, doncs imagina't, aquest any és... la superen. Teniu colla escollida? Sou de blancs, sou de blaus? Perdona? Teniu colla? Sou de blancs o de blaus? De blaus. I com la veieu aquest any, blanca o blava, la festa? Doncs no t'ho sabria dir, perquè no estic gaudint el que voldria, la veritat. Però bueno, totes dues estan força. Molt bé, doncs et deixarem que segueixis gaudint. Gràcies. Perfecte, gràcies. Adéu. Ja ho veieu, persones de totes les edats. Hola. Estem en directe a l'informatiu de BOTV. Esteu seguint la festa major de Granollers? Eh? Esteu seguint els actes de festa major? Sí. Sí. Què us ha agradat més del que heu vist fins ara? La festa d'aigua. I tu? La festa d'aigua. Molt bé. Aquest espectacle d'ara l'heu començat a veure o tu just arribeu ara mateix? No, ahora hemos llegado hace a las 5, como o menos yo he llegado, y la hemos empezado a ver. Què us sembla? Divertido, me hace mucha gracia. Doncs ja ho veieu, fa molta gràcia. Jo em quedo aquí amb elles ara una mica més d'espectacle i potser d'aquí una estona, Dani, tornem a parlar.